alguna vez me faltas tú. ¡Conmigo! El homenaje que le vamos a hacer a Doba. A Doba. A Doba. A Paquita Dolls. A como, Paquita Dolls. Como la conocemos todos. Sí. Oye, pues Paquita Dolls te habrá ocasionado problemas, sobre todo con cantidad de artistas que la adoran y que quieren colaborar en el homenaje. Por supuesto. Ha sido mi sorpresa de que yo quería que fuera otra sorpresa para ella organizarlo desde el ayuntamiento. Y bueno, pues con los técnicos de sonido. Y claro, pues ha habido una lista que he ido formando yo con la gente que he ido llamando, con todas estas personas que la quieren, que quieren participar. Pero sí que es verdad que hemos tenido que decir, pues hasta aquí, porque si no, darían las 11 y aún estaríamos aquí. Es bonito que lo comentes tú, porque nosotros, a través de los medios de comunicación, yo concretamente en la radio y en la tele, solemos decir Doba. Y hay gente que dice, ¿Doba quién es? Digo, Doba es una primerísima figura antes en toda Europa, antes que en su propia España. Internacional. Sin embargo, España la quiere y Valencia no, digamos. Muchísimo. Además, no hay que dejar de... No tienen que dejar de saber que Doba es valenciana. Sí, y qué tabernes, mejor, tabernes de Martín. Y qué mejor, pues, este ayuntamiento, porque hay quien me pregunta, ¿y por qué le haces un homenaje a Doba si no es de Chirivella? Para mí, Doba es valenciana, es una artista internacional que ha paseado el nombre de Valencia por toda Europa, por España, por todos los sitios, y qué mejor de que estos homenajes se hagan en vida. Francament, me sent molt orgullós, sempre dic que referent als artistes és la feina meva que tinc, perquè jo tinc una fàbrica d'alegria on està l'orquestra, on tenim varietats, tenim de tot, i una pista de ball de 800 metres quadrats, cosa que ni en Benidorm, ni en Castelló, ni en Madrid tenen la pista de ball. I aparcadero gratis. Francamente, vaig a dir que estoy... Y deja entrar a los amigos. Verdaderamente, considero que estoy relleno de amigos, francamente. Hoy nos hemos volcado con Doba, un homenaje muy reconocido. Hay bofetas para cantar. El público, afortunadamente, hay una buena entrada. Esto se va a llenar. Se va a llenar, que es lo que se merece Doba. Pero digo, ¿qué es lo que se le prepara a Doba ahí dentro? A Doba, yo creo que no se imagina aún la tarde que le espera. Largo, yo largo creo que va a ser una tarde muy emotiva. Ella está como loca esperando que venga su nieto y su hija. Está muy nerviosa y todo ello creo que esta tarde le va a hacer mella. Y mella en el buen sentido de la palabra. Un homenaje a un artista del calado de nuestra Doba. La artista quizás más internacional que hayamos podido tener. Que aquí, en su España y en su Valencia, quizás no esté lo suficientemente reconocida. Pero que esta tarde los valencianos van a dar una muestra aquí en Chirivella de lo que el público la quiere. De llegar de Sevilla, yo voy pregonando que soy valenciana. Siempre he dicho que soy tan buena actriz porque soy de esta tierra. Somos expresivos, extrovertidos, simpáticos, nos gusta la vida. ¿Tú te y has todo eso de farala, eh? ¡Hombre! ¿Sabes bailar sevillana? ¡Hombre! Desde los 13 años bailo flamenco. Pero una jota valenciana también. Una jota valenciana también. Sí, hombre. Pero menos veces, porque no se baila tanto de la jota valenciana. Así cuando vas a Sevilla, sí se baila la sevillana. Sí. En la feria, claro, lógicamente. Y aquí en Valencia no hay ocasión. Yo he bailado, cuando he dado clases de baile durante 7 años, cuando era jovencita, bailábamos también la jota aragonesa y la jota valenciana. Yo bailo la navarra, yo soy navarra. Que es parecida. Me encanta. Oye, todo. Doba, ¿qué te ha dicho cuando te ha visto? Porque está nerviosa. Está nerviosa. Si empieza a ver, o sea, gente tan importante que viene a su homenaje, se va a poner más todavía. No, yo he venido a otro más aquí hace como 2 años, 3 años. Yo
yo conozco este auditorio y la plaza. Cuando he llegado me he dado cuenta que ya había estado aquí otra vez, y además para oírla cantar a ella. Es una gran amiga mía, es una magnífica cantante, canta además muy bonito. Yo soy soprano, he cantado también mucho. Bueno, y eso era el homenaje que se le hizo el pasado jueves. Buenas noches y bienvenidos a Vibras Ollas en Canal 7, que nosotros estamos aquí, como siempre, nos habéis pillado aquí de imprevisto, pero que nosotros continuamos una semana más, que vamos a hablar de fallas, vamos a hablar de fiestas y muchas cosas más, como siempre, a partir de las 9:30 de la noche, aquí en Canal 7 de Valencia, que estamos hoy, y nunca mejor dicho, vamos a hablar de fallas y de fallas, de lo que es el monumento, del catafalco, de lo que se planta en las calles y de muchas cosas con el gremio, los amigos del gremio provincial de Burriana, que están esta noche con nosotros. Pero que si veíamos ese homenaje que se hacía a Dova, a la reina de las cantantes, que bueno, yo creo que es una gran cantante valenciana, que ha llevado el nombre de Valencia no solo por nuestra provincia y por nuestra España, querida, mucho más allá, a Europa, a otros rincones del mundo que hemos podido ver en ese homenaje. Ese homenaje que le hicieron en la localidad de Chirivella el pasado jueves, un gran y merecido homenaje a la cantante Dova, que se retiraba hace unos años en la Feria de Julio y que pues se recibía ese homenaje de mano de sus compañeros, de todos los compañeros de procesión y cantantes valencianos. Pero hoy hablamos de fallas, hablamos, por supuesto, de fiestas en la próxima semana, una semana que viene cargadita de acontecimientos. El próximo fin de semana tenemos elecciones europeas, pero por supuesto también tenemos fiesta del Gremio de Artistas Falleros de Burriana, y además el próximo sábado tenemos y conoceremos de primera mano el nombre de las afortunadas y las que serán falleras mayores de Sagunto, que ya tendrá y darán a conocer sus falleras mayores, y a partir de ahí ya son una infinidad de juntas locales las que darán a conocer los nombres de las afortunadas. Denia, Paterna y otras juntas locales que también están trabajando ya en esas candidaturas. Un fin de semana donde hemos conocido las bellezas del Foc de Alacant, las bellezas que ya han sido elegidas, tanto la mayor como la infantil, las bellezas afortunadas que en un mes pues vivirán las fiestas grandes de la ciudad vecina de Alicante. De todo eso iremos hablando, por supuesto, durante los próximos días. Pero que, bueno, nosotros queremos daros un pequeño consejo, porque ya saben que si quieren hacer cursos de mantenimiento microinformáticos, pues que los pueden dar con 100% totalmente gratuitos. Lo pueden hacer para aquellos trabajadores que tienen empleo, o aquellos trabajadores que son autónomos, pues lo pueden hacer con los estudios Codex. Los estudios Codex que te llevan pues a facilitarte esos cursos de microinformáticos pues de una forma totalmente gratuita. Si quieren información, pues la pueden encontrar a través de los teléfonos 96-354-0200. Ahí pueden tener toda la información de Estudios CODES. Nosotros hablamos, en este caso, del Gremio de Artistas Falleros de Burriana, y hablamos con los máximos representantes. Uno de ellos, a nivel de prensa, y el otro, el presidente de los artistas de Burriana, Xavi Ribes. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo estamos? Muy bien. Bueno, y Quino Puig, el representante de los medios de comunicación y el que mueve las redes sociales por Burriana. Buenas noches. Buenas noches, ¿cómo estén? ¿Cómo estén? ¿Veo que? Muy bien. Bueno, una festa que tindrà lloc el próximo divendres. Este divendres a les 7:30 es començarem en ella, en la festa. Rebrem a tots aquells amics que vulguin acostar-se, arrimar-se a lo que és als salons de la Caixa Rural de Burriana, que com un any més mos cedissen per a poder realitzar l'entrega, pues, un poquet en homenatge a tots els artesans que durant aquest any pues, han segut galardonats en un primer premi en qualsevol lloc on hagin plantat una falla. Mm. Una festita del gremi que se fa en el mateix centre del poble, no? No? Sí, bueno, realment la Caixa Rural, com sempre, ens deixa la seva seu social, una casa extraordinària, modernista, en el que en els seus salons fem des de fa anys pues la festa. Fem allí el que ha dit Xavi, no?
donem un guardó a tots els agremiats que han tingut un primer premi, fem l'acte allí i farem abans de l'acte un compte de benvinguda i després farem un sopar més informal en un restaurant de les afores de Borriana, ja d'una forma més fraternal, no? Xerrar els companys, nosaltres, la gent que pugui vindre de fora, i això, intentar siga una part lúdica i una altra part més seriosa, en el que fem això, el reconeixement als artesans del poble. Una festa que cada vegada té major repercussió, no? Als mitjans i al món sencer de Borriana, també, no? Sí, des de que vam, ja duc anys, primer en càrrecs directius, i després, bueno, ara són 4 anys en guany, és que complís com a president, i vam intentar que el Gremi de Borriana d'alguna forma estava tenint una importància gran en quant als monuments que es construïen, no? I veiem que l'acceptació en molts pobles dels nostres artesans, pues, la veritat que era bona. Ens faltava el què? El que pues, arrimamos, apropamos. El saber que tots estem en un mateix barco, que les comissions anem tots que van cara a un camí, els artesans també, les entitats socials, la premsa, tot el que volíem d'alguna manera era fer-nos pròxims, no? Sentir-nos tots contents i estar tots conjunts per a treballar per la festa, per les falles. I entonces, claro, estàs tenint el seu resultat, té el seu resultat, i cada vegada pues, sí que és veritat que cada vegada als actes pues, ve més gent i tal. Conforme diem aquí, no, pues, nosaltres som un acte d'anar per casa, més informal que un cas, un acte que siga de formalitat total, no? De dir, pues, és un acte protocolari, pues, bueno, és un acte on puguem parlar de falles, on puguem gaudir dels treballs que han fet els nostres artesans, i encara que uns s'enduen els premis perquè han guanyat el primer premi, però bueno, que servisca de reconeixement per la tasca tan difícil que és avui en dia muntar un taller i anar en cap davant. Quants agremiats sois a Borriana? Aproximadament uns 55. Clar, agremiats. Un número considerable ja. Sí, la veritat és que sí, tens que tenir en compte que el que són els artesans fallers és la primera indústria de Borriana. Borriana la primera indústria? Sí, Borriana és un poble sense indústria, sí, molta taronja, turisme, però el que és indústria, la primera, sense dubte, és el món dels artesans fallers. Mm. Els artesans fallers que no sols fan falles, fan hogueres, les fogueres, ara que arriben les fogueres, i fan també un munt de coses, no? Que treballen per estudis, per a... Sí, pues, per exemple, el que és el tema de Caigamos estem apropant més a el que és el món extern de escenografia, de coratge, el que són empreses multimèdies que van buscant per a fer alguna exposició. També, per exemple, pues, un company nostre, artesà, pues, ha col·laborat molt en totes les escultures de Ripollès, tots coneixem en ell, i bueno, intentem, pues, d'alguna manera, allà on se tinga que fer una volumetria, allà on se tinga que fer una composició corpòrea o tal, pues, intentem d'alguna manera poder-ho fer. Mm. I com està el gremi? Viu? Molt viu. Molta gent menor? Sí, el gremi està viu i viu per a sempre, perquè tens que tindre en compte que han començat, en guany així, la primera promoció també a Borriana dels artesans fallers del cicle formatiu de formació professional, i que això estem convençuts que és el que realment li dona vida, perquè la vida, fi al cap, és el futur, i la vida és la joventut, i la vida és dignificar la professió. I aquesta gent on va? Perquè molta gent se'l pregunta. La gent que eix d'aquests cursos de la FP, on va aquesta gent? Als tallers? Treballen o treballen? Se queden en el paro? De moment, home, no el paro. A veure si m'entens. Indudablement, avui en dia, qualsevol llicenciat, la seva... majoritàriament fan cap a l'atur, perquè la situació del país és així. El que s'estan creant és mà d'obra especialitzada, tècnics, en gent que té... Hi ha una base que abans no en tenien, molt important. Home, això Xavi, que és professor, t'ho pot indicar millor, però indudablement jo confio molt en ells. Estava explicant molt bé aquí, no? Sí. Jo el que puc dir-vos és una miqueta, per exemple, el perfil, en aquests moments estan els alumnes de segon, estan fent les seues 400 hores de pràctiques en empresa. No han eixit perquè encara pues, tenen que superar... En este cas, les empreses que on estan aquests xiquets, són tallers d'artistes fallers? Tenim alguns en escenografia de coratge i tenim inclús un d'ells que està en Catalunya, també en una empresa especialitzada en temes de tipus parcs temàtics i coses d'aquestes. O sigui,
No vol dir que el que ve el curso són mòduls superiors, es diu de construcció de falles, escenografies i decoratge. Falles, hogueres, escenografies, decoratge. Entonces, el que sí que estem inculcant d'alguna manera és l'àmbit de búsqueda de faena quan acaben ahí, quin és. Entonces, és un àmbit prou ampli. O sea, perquè la gent al principi s'assustaven molt, no? Diu que cada any hi ha 25 nous artistes fallers, això se coparà. Això no és veritat. No és així, no és així. N'hi ha, me sorprèn, perquè n'hi ha molts d'ells que tenen molt clar el que volen fer. Vos puc dir que n'hi ha, tinc que són actors de teatre i volen dedicar-se a l'escenografia. Sí que n'hi ha d'ells que volen dedicar-se a la falla, però sobretot és es preparem per a quan isquen a un món laboral, que estiguen preparats, que puguen d'alguna manera construir falles, fer escenografies, fer decoratge o saber buscar-se la vida allà on puguen tindre faena. A millor algun actor de teatre en el món de les falles guanyaria molts diners, no? Hi ha molts actors de teatre en el món de les falles. En molt de currículum. Bé, una festa de gremi de Borriana el pròxim divendres a Borriana, on estaran, per supòs, les reines falleres de Borriana, el concejal de festes de Borriana, bueno, que jo crec que teniu sort, no?, per el concejal de festes que teniu allà a Borriana, un gran concejal, no?, de festes, regidor. Carlos Solà, dic el nom, perquè se sàpiga. A més de concejal, jo el consideraria un bon amic de les falles, una persona a la qual és prou pròxima, se pot quedar a l'hora que siga, se pot comptar amb ell per l'hora que siga, es pot parlar amb ell, i llàstima que la part econòmica dels ajuntaments estigui com estigui, no? Entonces, sí que és veritat que els recursos mínims que pugui tindre l'Ajuntament sempre se presten a el que faci falta. Vull dir-te també que, a banda d'estar les falleres majors, bueno, les reines que diuen en Borriana, allí són reines... Inclús les falleres majors de Benicarló, també. Això volia dir, bé, Pere Machón, que és el concejal de... Ai, el concejal, perdoneu, el president de Junta Local de Benicarló, perquè allí no és un càrrec polític, i venen elles, les dues falleres, també per a donar els premis i otorgar gent, tal. I enguany, possiblement, per primera vegada, falta que m'ho confirmen, vindran també a Valllusó. Ara hi duixo, molt bé. Que no havien encara vingut, volen assumir-se també, unir-se a la festa, i bueno, nosaltres contentíssims, no?, de que la gent... I representants d'ací del gremi de València van o no van? Pues me van confirmar que sí, que vindrien, per almenys quatre estarien, el president, secretari, estarien ací ells. Bueno, que una festa tindrà lloc el pròxim divendres, però són molt els problemes que també té el gremi de Borriana, com el de València. En este cas, els drets intel·lectuals i tot això, això com ho porteu vosaltres? Pues la veritat que estem, ens està duent un mal de cap, parlant clar, perquè arriba un moment que ja no sabem on estem, realment, no? Perquè cada un, jo comprenc que cada col·lectiu de dissenyadors, pues claro, ells tiren cap a la seua mà. Els artistes, pues defenen el seu, i les comissions, pues també. Tal com estava tot, que és conforme nosaltres ho entenem sempre, que ha estat, els drets d'explotació ha estat molt clar en els contrats, en els quals l'artista sempre ha cedit els drets d'explotació de la seva imatge que tinga, doncs, que són bocetos o que són tal, per a que la falla pugui aconseguir tot allò que són explotar o per a tindre diners, però per la falla, al fi i al cap, són els nostres clients. Entonces, ha hagut un malentès en tot això i no se sap molt bé on està. Malentès o no s'ha sabut explicar? No s'ha sabut explicar. Qui no? Mira, jo el primer que considero és que no és el moment adequat, això és la primera. És a dir, tu pots manejar certes coses quan tu tens cert domini de la situació. En aquests moments el domini de la situació no el té l'artesà faller per les qüestions que tots sabem. Això és la primera. Després, que quede clar una cosa. Tot el que s'ha manejat ho ha manejat el Gremi de València com a entitat privada que té tot el dret del món de fer-lo. L'únic que passa és que n'hi ha moltes formes d'expressar-se i de dir les coses i d'implicar els altres en una part positiva i una part negativa. I això és el que realment ha passat. És a dir, hi ha hagut un comunicat per part del Gremi de València que torna a dir que té tot el dret del món, però que indudablement ha manejat un sentiment per part dels companys, per part de les comissions, i que no anem a bon camí. No anem a bon camí perquè s'estan fent reaccions contràries que seran perjudicials, des del meu punt de vista, en molt poc de temps per a l'artesà faller. Per tant, manejar una cosa que no sabem per on, que és el que diu Javi, no sabem la situació real quina és, ni tampoc sabem la situació legal.
És a dir, que això no és nou. Això ja fa 4 o 5 anys, me penso que va ser el 2011 o 2010, ja se va parlar en les converses de la nau. I se va parlar en gent especialitzada, i se va parlar amb molta tranquil·litat, i no se va arribar a cap situació de dir les coses estan així. Jo me'n recordo sempre la frase més que vaig jo traure d'aquelles jornades va ser d'una catedràtica del Politécnic, especialitzada en compraventa d'art, que va parlar, mireu, de tot el que estic veient, així veig molts drets morals, però drets legals no en veig cap. És a dir, que no sabem, que al no saber, me pareix molt bé que se busqui una solució. El que no podem fer és amollar damunt la taula o damunt les redes socials, damunt la premsa, un comunicat en el que ja se parla d'esbossos, se parla de maquetes, se parla de fotografies i que provoca unes reaccions normals. Jo, per tant, el que jo opine és que és un tema que s'hauria d'haver portat molt, el molt més de cuidado. Perquè, per exemple, és a dir, si jo sóc faller de València i a mi me planta una artesa de Burriana, així, a la meua falla, sí. Això té dret, no té dret? No té res que veure con el Gremi de València? Lo que pasa es que ahora te puse yo la pregunta. ¿De verdad qué? ¿A qué? Es que no sé, no sé, yo pregunte. Que no lo sabemos. Es que, a veure, jo el que vull que, també per les que les comissions o que ens estiguen sentint, que estiguin tranquils en l'aspecte de que nosaltres com a artesans, nosaltres estem encantats de la publicitat que se'ns fa del nostre treball, o sigui, perquè realment és la millor manera, avui en dia, en tots els mitjans que n'hi ha, audiovisuals, internet, les reis, el que vulguis, de veure si tu treballes bé, pues bueno, millor, més me coneixeran, més coneixeran la meva obra. Entonces, lo que comentàvem en Quino, hi ha una situació de legalitat, no? De quina és la legalitat, no ho sabem, està regulat per lleis i és el que ara estem estudiant. Quina és la voluntat realment que m'han fet arribar la majoria dels artesans? Els artesans tenen clars que ells produeixen una faena per a plantar i que la comissió estiga en una federació de falles de primera, especial. O el que vulgui estar. Tenen dret a agarrar i poder explotar tota aquesta imatge de tot. Explotar-ho per a ús propi, per a traure una situació econòmica millor o que siga. Ara, bé, si d'ahir ja entrem a dir no, jo vaig explotar, però jo és que vull la maqueta, els bocetos i tot, i ho vull per mi perquè jo sóc la comissió qui paga. I dic, bueno, pues entonces tindrem ja que estar parlant de que paguem tot el que, perquè els artistes normalment no cobrem ni les maquetes ni això. Per què? Pues perquè en un futur fas ús d'elles. Entonces, si tu vols l'exclusivitat, fem-me una exclusivitat, me ho pagues tot i te ho quedes i no hi ha cap problema. El que passa és que cada un està tirant molt per casa a casa i jo crec i estaria a sentar-nos tots tranquil·lament, parlar i de manera comú, tant mitjos com comissions com artistes, anar tots i que siga beneficiós per a tots. Perquè si tots volem estirar, al final trencarem tots la corda i no anirem a bon puesto. I el Gremi de Burriana, en aquest cas, en què treballa ara mateix? En aquests moments, la veritat és que ens estem llegint. Dret d'autor, explotació, propietat intel·lectual, més que bé, però bé, quines repercussions té el firmar un tipus de contrat o altres, no?, per aconsellar. El problema és el que dient, això han provocat una sèrie de reaccions per part de les comissions, que les comissions ja no miren si eres del Gremi de València, de Burriana o d'Alacant. És a dir, les comissions a l'hora de firmar una falla... A la millor ara sí. No, no, en absolut, és que en absolut. Jo crec que encara no, però si allò continuara... No, jo me penso que, a veure, per una part positiva pel món de les falles, així deu d'haver un consens entre els gremis. El que no seria convenient és que el Gremi de València anara per un costat, el d'Alacant per una altra Burriana. Això, diguem que ha sigut el Gremi de València el que ha pegat el primer pas. Indudablement, ella és, com a entitat privada, ama i senyora de fer el que crea convenient. Però no seria convenient en absolut que, indudablement, el Gremi de Burriana, com a entitat privada, també tindrà que agarrar una decisió. No té per què, però el lògic i el convenient és que en la Federació de Gremis s'agarren entre tots una decisió per a no perjudicar uns i altres. Jo puc dir, no se poden dir les coses internes que tinguem, però jo t'he dit que el que és la Federació, el que és Alacant, el que és València, el que és Burriana, en aquests moments i en aquest tema en concret, s'està intentant treballar per arribar a un consens que sigui beneficiós per a tots. O sigui, en ningú moment volem que això duga a un enfrontament. Si el que ens ha costat arrimar-nos, aproximar-nos, estar conjunt en el que és la part que ens publicita, la part que són els nostres clients, les convencions, el que no volem ara, que per un malentès que no se comprenga el que tenim entre mans, que ens separe. Això és el que no volem. Bueno, esa es la intenció i per això s'està treballant, no?
Bueno, pues que no tenim molt de temps, no? Però solo volien retornar a dir que el pròxim divendres serà la festa del Gremi d'Artesans Fallers de Borriana. El gremi provincial d'Artesans Fallers de Borriana. Un gremi que està molt viu, que treballa molt cada dia i que estarà present en el pròxim mes de juny en fogueres i sempre donant pues, lo millor, no? com sempre d'això. És una competició, vulguem o no, intentem donar el millor que tenim. No tenim una terremota. Bueno, pues moltes gràcies per estar així avui, per estar així a la vostra casa, en Canal 7. Ja sabem que podem tornar i parlarem més de falles, més de tots els problemes que té el gremi d'aquestes falles de Borriana, de València, i en definitiva de tots els problemes que tenen al final els fallers, perquè això és un problema de tots i hem de arreglar-ho i solucionar entre tots. Bueno, que nosaltres se n'anem, que no tenim temps per a més, que tornarem demà a les 9:30 de la nit, com sempre, en Canal 7 de València, on parlarem de falles, parlarem de festa i parlarem de tot el que siga actualitat en el món de les falles i de la festa. Se n'anem, tornarem demà i jo així us espero, com sempre. Adeu!